Tal com jo el veig, el segle XVIII és un segle de bojos. És el segle que comença, posem, per exemple, a Barcelona, l'11 de setembre de 1714, amb el final de la Guerra de Successió. Una guerra de successió que havia de decantar el continent o cap a la cosa austriaca o la francesa. De fet, és el segle que, arran d'aquesta guerra, comença amb els Borbons controlant alhora França i Espanya, i que acaba amb el cap d'un Borbó, Lluís XVI, rodolant guillotina avall. És el segle que comença amb Anglaterra superant els Països Baixos en potència comercial internacional, en el domini comercial del món. És el segle d'aquest mercantilisme anglès, amb una acceleració mai vista abans, i acaba amb la independència de les colònies britàniques a Amèrica, amb la fundació dels Estats Units d'Amèrica, que és una revolució amb tanta intel·ligència i mitologia darrere que una vegada que Kennedy va juntar tot de premis Nobel a la Casa Blanca, els va dir: mai hi havia hagut tanta intel·ligència reunida en aquesta habitació, excepte quan Thomas Jefferson, que és l'autor de la Declaració d'Independència, hi acostumava a dinar tot sol. És el segle de Mozart i de Haydn. I és el segle que s'escriuen i es publiquen les aventures de Gulliver, que són unes aventures que mostren la humanitat, tot d'humanitats possibles, deformades, monstruoses, empetitides, engegantides. És una humanitat vista des de fora. Soc el Jordi Graupera, professor de filosofia. Això són unes gravacions que he titulat El tema del tema, que és un article històric de Quim Monzó que se'n fotia de la gent que deia: ara parlarem del tema de tal cosa, del tema de tal qual altra cosa. I em va dir el tema del tema. I el titulo així per la meva obsessió a fer introduccions d'introduccions. Avui farem el segle XVIII com a introducció a Kant i a Rousseau, dels que explicaré qui eren i com van viure. El cap de Lluís XVI va rodar perquè va arribar a la Revolució Francesa. És una revolució que va reverberar en tot el continent i va fer aparèixer l'estat-nació modern, construït sobre les ruïnes força robustes de l'absolutisme. No en va abjurar de l'absolutisme. Era un estat-nació uniforme que va donar llum a l'exèrcit de masses, l'exèrcit de carn de canó, l'exèrcit que acabaria 150 anys més tard, o 100 anys més tard, a les trinxeres, llançant cossos un darrere l'altre. Es pot dir, d'alguna manera, que el nazisme alemany del XX és la resposta teutona, si voleu, a la Revolució Francesa. Aquella idea d'estat-nació uniforme, exitosa, al seu exèrcit de masses, a la seva carn de canó. És també el segle dels atacs indiscriminats a civils, per primera vegada. També és el segle de Leonhard Euler, que, tot i que el seu nom no és gaire conegut, en realitat és un dels matemàtics més importants de la història, al costat d'Euclides i de Newton i de tots els grans. La seva matemàtica, que és una obra extensíssima, potser l'obra completa d'Euler deu tenir 80 llibres tranquil·lament, va permetre desplegar les intuïcions que Euclides i Newton i Descartes i Leibniz havien tingut al segle anterior i al seu segle, i desplegar-les més lluny i portar-les de tal manera que les ciències naturals i experimentals van poder matematitzar-se durant 2 segles, bàsicament fins a l'arribada dels grans matemàtics del segle XX, amb permís dels grans matemàtics del XIX, que n'hi ha molts. Euler, que avui posa cara a bitllets suïssos, diré que el bitllet de 10, va néixer a Basilea, però també posa cara, també hi ha la seva cara, en els bitllets, en els segells russos. I això és així perquè Euler va treballar a l'Acadèmia de les Ciències de Sant Petersburg, fundada per la primera emperadriu de Rússia, Caterina I, que inauguraria un segle de dones serines, que és aquest mateix segle XVIII boig. Sobretot la famosa Caterina II, la gran, Caterina la Gran, que es cartejava amb Voltaire i Diderot. Perquè, clar,
El segle XVIII és el segle de Voltaire i Diderot. És el segle de les llums, de l'enciclopèdia, de la raó i del procés penal contra el cristianisme. També és el segle del filòsof més important d'Occitània, Aquitània i Gascunya, Montesquieu, baró de la Breda. Montesquieu va escriure L'esperit de les lleis, que és el llibre que dona raó de la separació de poders, de la que tots en bevem, però es va fer famós, a França, amb només 32 anys, quan va publicar Els perses, que és una novel·la epistolar en què dos estrangers, els perses, viatgen per Europa i s'expliquen la civilització occidental. Perquè, és clar, d'això tracta el segle XVIII europeu. És el segle que els habitants de la civilitzada Europa es miren a ells mateixos des de fora i, en conseqüència, és el segle de l'autoafirmació. Però també és el segle que deixaria Occitània, Aquitània i Gascunya en gairebé no res. Si el segle anterior, el XVII, havia vist com Descartes i Hobbes feien aparèixer la consciència, Descartes com a fonament últim de la ciència o del coneixement veritable, i Hobbes com un límit de l'autoritat del govern i de la política autoritària, el segle XVIII veuria com el jo modern i la seva infinita subjectivitat, aquesta consciència que encara avui els filòsofs de la ment, que són tots una colla de materialistes estrets, aquesta consciència encara l'anomenen simplement el problema difícil de la seva manera de veure l'univers. El problema difícil és el problema de la consciència que els materialistes d'avui no han resolt. Doncs aquest jo, subjectivitat, consciència, al segle XVIII es desplega en totes direccions i genera tota mena d'idees i d'avenços i de revolucions. No taxation without representation. I ja ho he dit, però és el segle de Mozart. I és el segle que surt a la pel·li Amadeus, i a les amistats perilloses, i a Pirates del Carib, Versalles i perruques. Segle XVIII. I, en fi, és el segle de Jean-Jacques Rousseau, nascut a Ginebra el 1712, i d'Immanuel Kant, nascut a Königsberg el 1724. Són els dos filòsofs que van fonamentar la moral i la política de la modernitat, furgant i fornint aquest jo. Rousseau i Kant són els dos filòsofs dels que parlarem avui. Faré encara un apunt musical. Voldria afegir, diguem-ne, una textura al segle de Rousseau i Kant. El segle havia començat amb Handel triomfant a Londres, encara amb el barroc que venia de Bach, de Johann Sebastian, el patriarca de la família Bach. I el segle es tancava amb l'estrena de les Noces de Fígaro de Wolfgang Amadeus Mozart a Viena, el 1786, que vol dir 3 anys abans de l'esclat de la Revolució Francesa. Les Noces de Fígaro és la primera gran òpera bufa de Mozart i està basada en una novel·la del mateix nom que tenia tons revolucionaris. Incloïa una defensa aferrissada de la llibertat de premsa i una crítica al sistema judicial de l'absolutisme. El llibret, que va musicar Mozart, havia expungat aquests extrems i havia aconseguit que Josep II dels Habsburg, l'emperador austro-húngar, n'acceptés la composició perquè era un text que, tot i que criticava la noblesa, no criticava la monarquia. És una pinça habitual, el poble i el rei contra l'aristocràcia, i és una pinça que no duraria gaire, sobretot, evident, començant per França.
Les noces de Fígaro expliquen l'intent d'un noble de fer valdre el dret a cuixa amb la promesa del seu servent, que és Fígaro. I explica la història de com no se'n surt i ha d'acabar demanant perdó als criats, tot i que en la versió de l'òpera el perdó el demana la dona i no els criats, però la humiliació és igualment explícita. L'òpera va trigar a ser, diguem-ne, un èxit espaterrant, sobretot a Viena, en part perquè a Viena el text italià no s'entenia i perquè, segons es diu que li va dir l'emperador Josep II, l'intel·ligentíssim i culte emperador Josep II, a Mozart, era una òpera massa complicada per als vienesos. A França va causar més bullanga, en part perquè la novel·la original en què es basava el llibret era en francès i en part perquè, en fi, França. He començat aquest excursus musical dient que les noces de Fígaro eren al final del segle i que el segle havia començat amb Händel. I de fet he començat tota la gravació dient que el segle es podia dir, per exemple, que havia començat a Barcelona amb la Guerra de Successió. Doncs val la pena recordar que Händel va estrenar el 13 de juliol de 1713 un Te Deum en agraïment i honor a Déu, una acció de gràcies, en honor de la Pau d'Utrecht. La Pau d'Utrecht és la pau que va tancar o va acabar amb la participació anglesa i els seus aliats a la Guerra de Successió Espanyola, a la guerra entre Borbons i Habsburgs. És la pau que va fer arribar els anglesos a un acord amb els Borbons, que deixava el bàndol austriacista, i per tant Catalunya, a l'estacada, i donava als britànics el control sobre Menorca durant un segle, que és aquest segle boig, i que és el que explica per què, mentre la literatura catalana patia censura i diverses decadències diferents, la feta a Menorca tenia un cert esplendor. És un experiment natural, diguem-ne. Doncs aquest Te Deum va ser encarregat per la reina Anna d'Anglaterra, que moriria l'any següent, el 14, que és el moment en el què la dinastia dels Stuart s'extingeix el tron anglès i passa a mans dels Hanover, de Jordi I, que de fet Jordi I s'havia oposat al Tractat d'Utrecht, cosa que col·locava Händel en una situació delicada només un any després d'haver estrenat aquesta obra. Perquè Händel, encara que és un músic que ja va començar o va ser famós per adaptar els gustos musicals al poble més que a la cort, com veiem en aquest episodi, encara penja de la cort, encara pertany d'alguna manera al principi del segle i no al final del segle. Bé, doncs, 13 de juliol de 1713, Händel estrena a Londres aquest Te Deum per la Pau d'Utrecht. Aquest agraïment per aquesta pau. 2 setmanes després, l'exèrcit francès i castellà comencen un setge a la ciutat de Barcelona que duraria 13 mesos, el famós setge que acaba l'11 de setembre de 1714, després d'haver llançat 22.000 bombes sobre la ciutat. És el primer atac indiscriminat a la població civil europea que veuria la modernitat del continent i que inauguraria una època de carnisseries. Es diu dels barcelonins que se n'anaven a la platja mentre hi havia bombardejos i se n'anaven a dormir a la platja i després al matí tornaven a casa a veure si una bomba els havia enfonsat la casa. Doncs per entendre el segle, per afegir aquesta textura musical al segle, val la pena entendre també que entre el Te Deum de Händel i el moment del final de les noces de Fígaro en el que el noble s'agenolla davant dels criats, hi ha
Johann Christian Bach, que és el fill petit de Johann Sebastian i que també va triomfar a Londres, com Händel, i que és una figura que serveix per explicar el trànsit. Es podria dir d'alguna manera que Johann Christian traeix els principis barrocs del seu pare Johann Sebastian, va introduir músiques populars, melòdiques, galants, la música galant se'n deia, al seu repertori. És, aquest sí, un gust musical enfocat més a la gent que a la cort, encara que ja hagués començat amb Händel, i que completaria Mozart. De fet, Mozart, amb només 9 anys, va conèixer Johann Christian a Londres en una d'aquelles, diguem-ne, incansables gires infantils que el seu pare el passejava pel continent, i es diu que es van fer amics i que es passaven l'estona tocant junts l'òrgan. De fet, els entesos diuen que es poden sentir els temes i les textures de Johann Christian en els concerts per piano de Mozart. I el que és cert segur és que quan Johann Christian va morir, Mozart va escriure al seu pare per dir-li que la música havia perdut un gegant. Hem parlat de Sant Petersburg, de Viena, de Londres, de París. Hem parlat de la derrota del model que defensava Barcelona davant de l'absolutisme del 18, que era el de prendre els instruments, diguem-ne, constitucionals propis de les repúbliques renaixentistes, que les havien vist a Florència, o les havien vist a Milà, o les havien vist a Bolonya, que les havien vist teoritzades en Maquiavel, per exemple, i en els humanistes, i per tant les vam veure també teoritzades a Barcelona. Aquestes comprensions constitucionals renaixentistes de flaire neoclàssic que miraven el món clàssic, igual que l'arquitectura o l'escultura o la pintura, que s'empraven aquests instruments per defensar les llibertats dels moderns. No és estrany, per tant, que els dos filòsofs que ens ocupen avui nasquessin tots dos en ciutats perifèriques de l'absolutisme. Ciutats comercials, burgeses, d'esperit republicà. Una, clarament, la República de Ginebra. Jean-Jacques Rousseau va néixer el 1712, com hem dit, i l'altra, Königsberg, l'actual Kaliningrad russa, que aleshores era prussiana, el país que ja no existeix, i que és on va néixer el 1724, i va viure tota la vida, Immanuel Kant. Ginebra era, des de mitjans del segle XVI, 1500 i escaig, una república calvinista, pràcticament una teocràcia. El Consell de la ciutat, al segle XVI, va fer fora aristòcrates, l'Església de Roma, i va acceptar les doctrines i la preeminència i hegemonia de Joan Calví, que és on hi tenia el seu centre de poder més gran i on va viure fins al final de la seva mort, tot i que ell havia nascut al nord de París i s'havia format a França. El pare de Rousseau era ciutadà de la República, ciutadà, tenia aquesta categoria legal, que és una minoria de residents a la República de Ginebra, que comprèn la ciutat i un espai, diguem-ne, de terra baixa al voltant de darrere país. I per herència, Rousseau també va ser ciutadà de Ginebra, tot i que amb els anys va perdre la ciutadania, com perdria tantes altres coses, en part per aquest caràcter antiautoritari i paranoic que tenia, i en part per mala sort, començant per la seva mare, que va morir poc després que ell nasqués, i diuen que això explica per què Rousseau es referia sempre a les seves múltiples amants com mamam. La vida de Rousseau no va ser ni fàcil ni feliç. Potser en les vides que van dur, Kant i Rousseau, és en el que menys s'assemblen. Es diria que Kant va tenir una vida feliç. S'ha arriscat, però es pot dir que va tenir una vida feliç. Tot i que no crec que fàcil sigui una paraula aplicable a les penúries econòmiques que va passar Kant a la primera meitat de la seva existència, que en parlaré després. Kant va néixer en el si d'una família pietista, que és una variant d'església reformada, molt rigorosa, molt austera, d'una religiositat poc sentimental i sense gaires recursos.
tenien en comú, això sí, que tots dos eren fills d'una casta d'artesans. El pare de Rousseau, rellotger, que és una mica més alt en l'escala tròfica, tot i que era un rellotger que va anar menys perquè no era gaire eficaç ni organitzat, i el pare de Kant feia arnesos, que és un pèl més humil. Però és testimoni de la voluptuositat del segle que aquests dos fills d'artesans arribessin a ser els dos filòsofs més influents del segle i en gran part dels segles que havien de venir. I tot i que la influència de Rousseau en Kant és molt gran, de fet el mateix Kant la va reconèixer quan va dir que llegint Rousseau se li va passar l'hora del passeig. I aquesta no és una afirmació gens menor en un filòsof tan auster i rigorós que se'n va fer llegenda de la seva puntualitat, fins a afirmar que es podia posar el rellotge a l'hora seguint els seus hàbits i passejos. Si era a tal lloc, havia de ser a tal hora. Doncs, tot i que la influència de Rousseau en Kant és molt gran i innegable, i fàcil de veure, les vides privades d'aquests dos gegants no poden ser més distants. Rousseau va viatjar, va tenir amants, les va trair, es va barallar amb tothom, té l'honor de ser, jo crec, l'única persona de tot el segle XVIII que es va barallar-se amb el bo i bon vivant de David Hume, quan David Hume el va intentar ajudar. Va entrar en un estat paranoic, es va pensar que David Hume comandava una conspiració contra ell i s'hi va enfadar. Rousseau va tenir 5 fills, tots 5 enviats a l'orfenat, en un context en el que la mortalitat en aquests orfenats era del 95%, vull dir que era una sentència de mort. Això després Voltaire li va retreure en un assaig al final de la seva vida brutal contra Rousseau, que diuen que va acabar d'embogir-lo, perquè Rousseau va acabar senil, i potser explica per què algunes de les coses que diu a les Confessions, que és un dels grans llibres de Rousseau, una de les grans aportacions de Rousseau a la literatura europea, que és el text autobiogràfic, les memòries. En canvi, Kant va viure tota la vida a Königsberg. Königsberg és cert que Königsberg és una ciutat que hi ha a tocar del mar Bàltic, és un port del mar Bàltic, a la part, diguem-ne, del sud-est del mar Bàltic, i en aquell moment era un port, avui també, era un port molt important. Era un port, diguem-ne, era una ciutat portuària cosmopolita, en el mateix sentit que Ginebra, que evidentment no té mar, però sí que té riu, era una ciutat, continua sent una ciutat, diguem-ne, oberta i comercial. Ginebra està en el pas comercial d'Europa. Europa fa una diagonal comercial des del principi de la modernitat, que podríem dir que va de Manchester fins a Venècia, així en diagonal, i passa pel sud de Suïssa, almenys s'amplia per les bandes, es podria dir que arriba fins a Lió, Barcelona, i al nord arriba fins a Amsterdam o Hamburg. I Königsberg és una ciutat portuària, era una ciutat portuària. Kant sempre deia que sempre deia, no, però Kant va dir que per veure món en tenia prou de baixar al port de Königsberg i veure el tràfic de mercaderies. Kant va treballar incansablement d'una manera disciplinadíssima, va fer de professor, no se li coneix cap relació sentimental, va viure sol. Era tan endreçat que es diu que un cop va descobrir que el seu empleat domèstic li havia robat uns calés i s'ho va apuntar a l'agenda per al cap de 2 setmanes de fer-lo fora, per no fer-ho un calent i enrabiat, per fer-lo des de la rectitud i el deure. D'aquesta anècdota, que potser aquesta anècdota com el passeig, potser és apòcrifa, no ho he volgut comprovar, però no és important si és apòcrifa o és certa, perquè és la mena de xafarderies que els estudiants de filosofia porten generacions explicant-se en els descansos de classe i perviuen perquè expliquen una cosa de fons, que el pietisme de Kant habita tant en el caràcter com en el seu famós imperatiu categòric i entremig passa per la mena de disciplina o ètica del treball que el va perseguir durant tota la seva vida. Quan era adolescent, cap als 14 anys, el pare de Rousseau el va enviar a fer d'aprenent d'un gravador. El pare Rousseau estava fora de la ciutat en una mena d'exili per evitar la presó. Primer el va posar sota el control d'un capellà, diguem-ne, i després als 14 anys va entrar d'aprenent de gravador. I això a Rousseau no li agradava gens, en part també perquè era un noi molt intel·ligent, com és evident, i el seu pare l'havia format en una educació republicana, havia llegit Plutarc, havia llegit els republicans antics, diguem-ne, no? L'autoimatge de república que tenia Ginebra portava això. Ginebra
estava organitzada amb un gran consell i un petit consell. El gran consell era, diguem-ne, democràtic, era com una cosa oberta, i el petit consell, darrere, les pretensions democràtiques del gran consell, hi havia un petit consell oligàrquic, que era qui realment governava la ciutat i prenia les decisions últimes. I és el petit consell el qui es va prendre els llibres de Rousseau anys després, com un atac, personal. Els llibres que tots, hem llegit amb pretensions universals, els companys de segle i de lloc i d'origen de Rousseau hi van llegir també atacs directes i, entre altres coses, li van prendre la ciutadania i, entre altres coses, van cremar els seus llibres. Però als 14 anys és aprenent d'un gravador, no li agrada gens, no duia gens bé la disciplina. És una disciplina molt, molt particular, la pròpia de l'oficial i l'aprenent, que no és fàcil, diguem-ne. I aleshores un dia que havia sortit fora muralla, els aprenents, els que tenien, aquest càrrec, si sortien fora muralles, havien de tornar abans de l'hora baixa, abans que tanquessin les portes de la ciutat. Rousseau ja havia passat 2 vegades que s'havia quedat fora, i si una tercera vegada quedava fora s'hagués ficat en algun petit problema, i en lloc de tornar va dir, saps què? Doncs me'n vaig. I se'n va anar. I va començar una vida itinerant amb moltíssimes aventures. Primer va quedar sota la influència d'una noble convertida al catolicisme, François Louise de la Tour, la barona de Varennes. I és ella que, a part de que es diu que van ser amants, o que va ser la seva mamam, és la que va organitzar que Rousseau viatgés a Turí, i allà a Turí es va convertir al catolicisme el 1728. Va passar un temps treballant de servent domèstic en una casa noble, allà a Turí, i després va continuar, l'exploració religiosa, va passar un breu període formant-se per ser sacerdot catòlic, i després va canviar una altra vegada de rumb i va començar una breu carrera, de músic itinerant i de copista musical i professor de música. Un senyor amb múltiples talents. El 1731 va tornar a la casa de la seva amant, de la François Louise, a Chambéry. Va ser quan es va convertir en el seu amant, i després el seu, gerent de casa, el seu, no sé com dir-ne, majordom o gestor domèstic. Rousseau va romandre amb la seva François Louise, amb la baronessa, durant el llarg de la dècada dels 30. I el 1740 se'n va anar a Lió a ocupar un lloc de tutor. I això el va fer caure dins la òrbita dels Condillac i de Lambert, que són el seu primer contacte amb les principals figures de la il·lustració francesa. El 1742 viatja a París a presentar un nou sistema de notació musical basat en qüestions numèriques que va presentar l'Acadèmia de les Ciències i que va ser rebutjat, però va ser quan va conèixer Diderot. Això el va portar a treballar com a secretari de l'ambaixador francès a Venècia, però va durar poc i no va funcionar, i llavors ja es va traslladar a París cap al 1744-45 i va començar treballant de músic, una mica d'això i d'allò, i va començar a escriure contribucions a l'enciclopèdia, a la famosa enciclopèdia de Diderot i de Lambert. És un dels noms d'aquest document enciclopèdic que pretenia ser capaç de capturar tot el coneixement disponible d'una manera catalogada. Hi ha una llarga història de la ideologia que hi ha darrere de l'enciclopèdia, que la podem estirar fins a, no sé, les croades de l'edat mitjana. Hi havia aquests famosos aparadors, aquests armaris, vidrieres a les cases, que han durat fins al segle XX, de fet,
en el que s'hi exposaven objectes trobats en els viatges dels aventurers de les croades. Hi havia un punt d'aventurisme darrere de tota la literatura de les croades. I aquesta voluntat catalogadora es pot anar resseguint. De fet, podríem anar retirant més enrere. Podríem dir que la voluntat catalogadora d'Aristòtil ja tenia un punt enciclopèdic, no? El seu Liceu tenia aquest punt. Però al segle XVIII això pren molta forma. De fet, comença a Anglaterra. La primera ciclopaèdia, que en francès la van traduir en enciclopédie, no? Doncs la primera ciclopaèdia de Cíclops va aparèixer a Anglaterra uns anys abans, i quan es va traduir al francès, aleshores va néixer la idea dels Diderot i de Lambert de fer l'enciclopèdia, que tenia aquesta vocació de poder posar tot el coneixement segur, empíric, catalogable, tot el que se sabia per ordre no jeràrquic, sinó per ordre de catalogació, per ordre alfabètic. I això respon a la confiança en el jo, a la confiança en la raó, a la confiança en l'empirisme, a la confiança també en una certa ingenuïtat de l'abast del món i del que es pot conèixer i es pot arribar a conèixer del món, perquè, evidentment, una enciclopèdia en aquestes condicions sempre serà un fragment d'un fragment, no? Però hi ha una esperança darrere d'aquesta enciclopèdia, que és una esperança que es fonamenta en les capacitats i les potències de l'ésser humà per produir un coneixement i endreçar-lo i catalogar-lo. Hi ha una escena, l'escena original, l'escena primera escena de les Noces de Fígaro de Mozart, i veiem Fígaro a terra amb un regle prenent mesures i va cantant els números, 30, 40, que són les mesures que està prenent per l'habitació que es farà per anar a viure amb la seva promesa un cop es casin. Es pot dir que l'espectacle comença amb el servent de genolls i acabarà amb el senyor de genolls. Però el servent està de genolls perquè està mesurant. Aquesta idea de mesurar, aquesta idea que és possible dominar la naturalesa mesurant-la, és com si poguéssim posar un metro des del nostre jo fins a la ratlla de l'horitzó i mesurar-la. Aleshores, podríem capturar el món i la seva essència, mesurant-la. Podríem trobar una quadrícula, no? Una gràfica com les que feia Descartes, que pogués marcar-nos l'evolució del món, o les funcions d'Euler. Euler, que va inventar-se la noció de funció matemàtica, que amb una funció podríem anar explicant les coses del món. Doncs l'enciclopèdia, per la vessant de les lletres, per la vessant, si vols, més inspirada humanísticament, en realitat parteix de la mateixa pretensió d'ordre humà posat sobre el món que pot explicar. Aquest xoc entre el racionalisme més essencialista, propi de Descartes, que treballa sobre idees de consciència i sobre idees del jo i sobre idees de raó, i l'empirisme més experiencial de la percepció, més mesurable, formen el gran xoc ideològic, científic, filosòfic del segle, i serà la tasca reconciliadora de Kant el que oferirà una síntesi que donarà llum a tota la filosofia posterior del segle XVIII, del segle XIX, del segle XIX i del segle XX fins avui. El 1745 Rousseau va conèixer Teresa Levasseur, una minyona amb poca alfabetització, que es va convertir primer en la seva amant i més tard en la seva dona. Segons el mateix Rousseau, Teresa li va donar 5 fills. 5, 1, 2, 3, 4, 5, tots ells dipositat a l'hospici. Sentència de mort gairebé segura a la França del 18. El 1749, fins a aquest moment, 1750, Rousseau no ha fet gaire cosa de profit, diguem-ne, que per la qual hagi de ser recordat, més enllà de ser un més dels autors d'algun article de l'enciclopèdia de Diderot i de Lambert. Però a mitjan de segle, 1749, mentre camina cap a Vincennes per visitar a Diderot, que estava empresonat, perquè tots aquests intel·lectuals, diguem-ne, entraven i sortien de la presó pagant el preu de les coses que deien i escrivien i de la seva oposició al govern. Les revolucions
diguem-ne, aquesta revolució, si és model de les altres revolucions, es construeixen, diguem-ne, amb l'increment d'aquesta ebullició, una mica com els nans de Gulliver, que li llancen un munt de fletxes, no? Doncs la suma d'aquesta ebullició és el que fa pujar la temperatura. Doncs anant cap a veure Diderot a la presó, Rousseau troba un anunci en un diari d'un concurs d'assajos organitzat per l'Acadèmia de Dijon. L'Acadèmia sol·licitava presentacions sobre el tema de si el desenvolupament de les arts i les ciències havia millorat o corromput la moral pública. És un tema fantàstic perquè és la pregunta del 18. Si el desenvolupament de les arts i les ciències havia millorat o corromput la moral pública. Hi havia, evidentment, el partit, el bàndol del progrés que pensava que l'avenç millorava la moral pública, millorava la humanitat, millorava les condicions de la llibertat. És una creença que ve de l'humanisme, en realitat, que és que la cultura, i per tant el descobriment, i per tant el coneixement, i per tant la veritat, ens fa lliures i ens fa millors i més morals. És una idea molt poderosa que va prendre la imaginació, va encendre la imaginació dels europeus durant 2 segles i mig, o 1 segle i mig, fins que va arribar la Segona Guerra Mundial i tenim tots gravada l'escena de la llista de Schindler en la que el director del camp de concentració, el comandant del camp de concentració, té un gramòfon col·locat amb un disc de Schubert, mentre de manera despietada assassina a l'atzar amb un fusell els presoners que passen a una gran distància per davant del seu balcó. I és on veiem el refinament de la cultura convertit en el refinament de la barbàrie. Però al segle XVIII havíem sortit del Renaixement, veníem del segle de la Revolució Científica, que era el XVII, i estàvem en el segle de la raó, de les llums, de la il·lustració, en aquella França que s'estava mirant a ella mateixa des de fora, que s'estava autoafirmant, amb moltes tensions socials, amb gent sortida de les classes menestrals que de sobte deien la seva i escrivien i publicaven, i els textos es reproduïen a gran velocitat i les idees s'expandien com un foc encès en pólvora. I, alhora, aquest descordament de l'autoritat generava aquestes mateixes tensions, aquest mateix descarament. El XVIII és un segle... És el segle de la crítica, però és també el segle de la ironia. És el segle en el què es ressuscita Juvenal i les seves sàtires, que són del segle I abans de Crist. Juvenal és l'autor que va escriure una sàtira en la que hi surten 2 de les frases més famoses en llatí que tots coneixem, que són mens sana in corpore sano i panem et circenses. Doncs Juvenal, que és un sàtir, o un poeta satíric, per ser menys imprecís, ressuscita, igual que ressusciten els gèneres de la ironia, el drama esdevé melodrama, la caricatura dels pintors de la Revolució Francesa eren uns grans caricaturistes. És aquest art grotesc que busca el riure i que es basa en la contestació de l'autoritat i de la jerarquia i que explica també com aquest segle ple de tensions era fàcil veure-hi una llavor de decadència sorgida justament de la velocitat amb la que es desenvolupaven les arts i les ciències. Doncs l'Acadèmia sol·licitava aquestes presentacions i Rousseau més tard va afirmar que ell, en aquell moment, va experimentar una mena d'epifania que incloïa el pensament fonamental de la seva visió del món. Que la humanitat és bona per naturalesa, però està corrompuda per la societat. Aquesta és una idea fonamental en Rousseau, que la humanitat és bona per naturalesa, però està corrompuda per la societat, és diametralment oposada a la de Hobbes,
La frase famosa de Hobbes, l'home és un llop per l'home, vol dir que l'home per naturalesa és violent i agressiu i que la societat el civilitza, que la civilització el civilitza. Intuïtivament hom diria que si Rousseau és el pare de la, diguem-ne, per dir-ho banalment, de l'esquerra sociològica i ideològica d'Occident dels següents segles i mig i fins avui, que a la pregunta el desenvolupament de les arts i de les ciències ha millorat o corromput la moral pública, Rousseau, si no en sapiguéssim res, si fóssim uns estudiants de batxillerat que sentim aquest nom per primera vegada, diríem, home, Rousseau deu estar a favor d'aquest progrés, és el progressista. Doncs no. L'originalitat del pensament de Rousseau i també la terrible el terrible verí de la filosofia de Rousseau està contingut en aquesta frase, que la humanitat és bona per naturalesa, però està corrompuda per la societat. És el bon salvatge, és l'estat de naturalesa harmònic, lliure, individual. Rousseau va presentar el seu discurs sobre les ciències i les arts, que és conegut com el primer discurs, si el busqueu. El va presentar al concurs i va guanyar el primer premi amb la tesi contrària, que el desenvolupament social, incloses les arts i les ciències, és corrosiu tant de la virtut cívica com del caràcter moral individual. El discurs es va publicar el 1750, just al mig del segle, i és important sobretot perquè Rousseau el va utilitzar per introduir temes que després va anar desenvolupant en la seva obra posterior, especialment aquesta cosa de la virtut natural de la persona i de la corrupció moral fomentada per l'afany de distinció i d'excel·lència. Aquest afany. Aquest primer discurs el va fer famós i va provocar una sèrie de respostes en el context de l'esfera pública incipient de l'època a les que ell va respondre. No em vull entretenir gaire en això, però la música va continuar sent part de la vida de Rousseau. El 52-53 va estrenar una òpera que es diu L'endeví del poble, i que va ser un èxit immediat i que va durar en el repertori un segle sencer. Després ja va desaparèixer. Però vaja, i després va participar en polèmiques musicals, hi havia qui defensava les òperes italianes i hi havia qui deia que les òperes franceses eren més... eren millors. Hi ha tot un debat musicològic al voltant d'això, però que també és un debat polític, és un debat, diguem-ne, ideològic, és un debat sobre elitisme i no elitisme. En tot cas, Rousseau va arribar a declarar que la llengua francesa intrínsecament era poc musical. Bé, la conversió de Rousseau al catolicisme al 1728 a Turí l'havia fet inelegible per la seva condició hereditària de ciutadà de Ginebra. No podies ser ciutadà si eres catòlic. Per tant, el 1754 va recuperar la ciutadania reconvertint-se al calvinisme. I l'any següent va publicar el Discurs sobre els orígens de la desigualtat, que també era la resposta a un concurs d'assajos de l'Acadèmia de Dijon, però que aquest cop no el va guanyar. Ara, és un discurs molt millor que el primer, és una obra molt robusta, molt sòlida, un dels grans textos filosòfics de la modernitat i dels més influents del segle XVIII. I és aquí on Rousseau comença a desenvolupar les teories sobre desenvolupament social humà i psicologia moral. És aquest binomi, desenvolupament social i econòmic i la desigualtat, però acompanyat d'aquesta idea de psicologia moral. I és aquí on es fa clara la distància, o més clara, la distància entre Rousseau i els enciclopedistes de la il·lustració més racionalista francesa. El caràcter polèmic de les seves posicions antielitistes i anti-fe en la civilització i en el desenvolupament cultural troben el seu punt àlgid el 1758, que és quan ell denuncia en una publicació que es diu Carta d'Alembert la idea que la seva ciutat natal es beneficiaria de la construcció d'un teatre. Segons Rousseau, el teatre, lluny de millorar la població, tendeix a afeblir la seva vinculació a la vida de la polis. És interessantíssim això, entre altres coses,
per la part contraintuïtiva que té, però també perquè aquí es troba en Plató. Per raons diferents, amb aproximacions diferents, però Plató també escriu, hi ha una part final de la República en la que el seu atac a la poesia és en realitat un atac al teatre per al seu caràcter ficcional, perquè imita la veritat, però no l'arriba a tocar mai, i pel seu caràcter catàrtic, que té aquesta capacitat de capturar la imaginació de la gent i fer-li creure coses que no són. Fer-li creure que, no només coses que no són, sinó creure que sap coses que no sap, en realitat. Els anys posteriors a la publicació del segon discurs, estem ja al 1755, van ser dels més productius, jo diria que és la dècada més productiva de Rousseau. Es retira de París i la patrocina una senyora, la senyora de Pinell, i després un duc i una duquessa de Luxemburg. Treballa en una novel·la, Julie, o la nova Luïsa, després l'Emile i després el contracte social. Julie va aparèixer el 1761, èxit immediat. És una novel·la que se centra en una mena de triangle amorós entre Julie, el seu tutor i el marit. I l'obra és com una mena de... Bueno, és una obra epistolar, però hi serveix, diguem-ne, com a crossa per interpretar les coses més filosòfiques i abstruses de Rousseau, tot i que ell escrivia molt bé. Es veu una perspectiva sobre la comunitat rural, llavors hi ha un geni manipulador que aconsegueix l'aparició d'una harmonia natural, és una mena d'artifici que anticipa tant el tutor que veurem aparèixer a Emile, que és un llibre sobre l'educació, com el legislador del contracte social, que, tot i que veu del consentiment social i de la voluntat general o voluntat diguem-ne pública, en realitat és una interpretació, és una lectura que fa un legislador intel·ligent. Aquí platonitza, torna a platonitzar Rousseau. Tot això va aparèixer el 1762, que és el punt culminant de l'èxit intel·lectual de Rousseau. Evidentment, això, que és un èxit bestial, va aconseguir una catàstrofe personal. L'Emile va ser condemnat i cremat a París. L'Emile i el contracte social, tots dos van ser condemnats i cremats a Ginebra per motius d'heterodoxia religiosa. I en part, com a resposta a això, Rousseau va renunciar finalment a la ciutadania de Ginebra al maig del 63. Va haver de fugir perquè el volien arrestar, primer se'n va anar a Suïssa, i després, al 66, és quan se'n va a Anglaterra per invitació de David Hume, però aquesta estada a Anglaterra va anar marcada per una creixent inestabilitat mental. Es va convèncer que Hume es trobava al centre d'un complot contra ell. Allà va passar 14 mesos, més o menys, a Staffordshire, on va treballar en les confessions, on per cert també es veuen, diguem-ne, proves de la seva paranoia, quan parla de Diderot o quan parla d'un autor alemany que es diu Friedrich Melchior, que és el baró von Grimm. Les confessions és un llibre importantíssim que inaugura un gènere d'autobiografia que no havia trobat aquests cènits des de les confessions de Sant Agustí, que són de 1.500 anys abans, i que és un home que s'havia barallat amb tothom i que ningú suportava i que ell amb les confessions intenta, diguem-ne, absoldre's a ell mateix d'alguna manera, no? És una confessió que, a diferència de les de Sant Agustí, que és un diàleg amb Déu, les confessions de Rousseau són un diàleg amb un mateix o amb els seus iguals. Bé, va escriure una mica més, altres diàlegs, altres textos, hi ha unes consideracions sobre el govern de Polònia, textos interessants, són interessants, però ja no són ni l'Emile, ni les confessions, ni el contracte social, ni el discurs sobre la desigualtat, que són els 4 grans textos de Rousseau. I, en fi, mica en mica el seu cervell es va anar apagant de manera, diguem-ne, poc lúcida, fins al punt que va poder tornar a França perquè hi va haver un enteniment que era un senyor que ja no era responsable del que feia i deia, i que per tant no feia sentit perseguir-lo. Va morir el 1778, per tant abans de les revolucions, almenys de la Revolució Francesa. I el 1794
és a dir, 16 anys després, els revolucionaris francesos van traslladar les seves despulles al Panteó de París. De Rousseau s'han dit moltes coses. Potser la meva preferida és la que va dir Carlyle quan va dir que la segona edició del contracte social es va enquadernar amb la pell dels que s'havien rigut de la primera edició. Els que van menysprear Rousseau, els que van considerar que era un boig, els que no van entendre el fons del seu discurs, són els homes i dones del poder que van acabar assassinats, passats per la guillotina durant el terror. El contracte social, el discurs sobre la desigualtat, aquesta antropologia, aquesta idea de l'educació, aquesta idea del mal, aquesta idea... els temes clàssics de Rousseau parteixen d'una premissa de fons que és extraordinària, que és que la naturalesa humana és susceptible de ser canviada. Que de la mateixa manera que l'ésser humà neix essent bo i és corromput per les institucions, per la competició, per l'avarícia, per aquesta pretensió d'excel·lència, per aquest mateix motiu unes altres institucions poden acostar-lo a una vida virtuosa que ressusciti les virtuts que hi havia en el seu estat de naturalesa, malgrat que és un estat inassolible. És en aquest sentit que és optimista i és en aquest sentit en què aquesta filosofia dona permís a les institucions per intentar canviar la naturalesa humana. I aquesta és la raó per la qual els crítics de Rousseau veuen en la seva manera de pensar la llavor dels exercicis totalitaris del XIX i del XX, sobretot els de l'esquerra, i alhora aquesta fe en què existeixen institucions que són capaces d'oferir espais de virtut si ofereixen espais d'igualtat, d'oferir espais de llibertat si ofereixen també espais d'igualtat. Aquesta és la gran contribució de Rousseau a la història del pensament, sense excloure la seva pedagogia, que s'acosta a l'infant per a primer cop com un altre amb dignitat, com un subjecte, justament perquè estem en aquest segle del jo, el jo de l'infant de sobte emergeix i la seva educació esdevé practicable. Rousseau tenia una opinió molt negativa de la filosofia dels filòsofs. Els veia com racionalitzadors a posteriori a partir del seu interès, o fins i tot per apologetes de diverses formes de tirania, i que jugaven un paper claríssim en l'alienació de l'individu modern respecte a la seva humanitat natural, la seva compassió natural. La preocupació central de Rousseau és com preservar la llibertat humana en un món en el que els éssers humans són cada cop més dependents els uns dels altres per satisfer les seves necessitats. Tornem-hi. És com preservar la llibertat humana en un món on els éssers humans són cada cop més dependents dels uns dels altres per satisfer les seves necessitats. I és una preocupació, i això dona crèdit a la seva filosofia i explica el seu èxit. Té dues dimensions, una de material i una de psicològica, de les quals la segona, la psicològica, en realitat és la que té més importància. És un modern paradigmàtic. Hi ha una creença absoluta en l'espai interior de l'ésser com a fonamentador del benestar exterior. No és, diguem-ne, marxista encara no li ha fet, perquè Marx no existia, evidentment, però encara no li havia fet la volta. En aquesta tensió entre individu i societat, que és la tensió fonamental amb la que ell treballa, amb la que havia treballat també d'alguna manera Hobbes, i en la que treballarà Kant, clarament, i a partir de Kant tothom. Rousseau encara, diguem-ne, té aquesta espiritualitat moderna, psicològica, però, psicològica, pedagògica, baixada
a la concreció d'allò mesurable, com Fígaro mesurant la seva cambra. En el món modern, ens diu Rousseau, l'ésser humà obté el sentit del seu jo de l'opinió dels altres. Cosa que ell troba, diguem-ne, com corrosiu de la llibertat i destructiu de l'autenticitat individual. En la seva obra de maduresa, bàsicament explora dues rutes per assolir aquesta protecció de la llibertat. Un és polític i està dirigit a construir unes institucions polítiques que permetin la coexistència de ciutadans lliures i iguals en una comunitat de la qual ells són sobirans. Potser no en el sentit de les grans democràcies de masses, però sí en el sentit de les assemblees localíssimes, una mica en el model de Ginebra, però més radical, que són capaços d'un cos polític que és capaç de donar-se raó d'ell mateix i donar-se lleis. En qualsevol cas, tota la llei que es faci s'ha de fer pensant que quan uns éssers humans s'ajunten i formen un cos polític apareix una voluntat general, abstracta, que en realitat busca pel bé comú i col·lectiu sense anorrear la individualitat de ningú. El segon projecte, el primer és institucional polític, el segon és una educació del desenvolupament de l'infant que treballi sobre l'autonomia i que alhora eviti el desenvolupament de les formes més destructives d'egoisme i d'un interès particular. A favor seu també s'ha de dir que, tot i que ell creu en la coexistència d'aquests éssers humans que tenen relacions d'igualtat i llibertat, i creu que això és possible realment, alhora, de manera consistent i d'una manera molt, molt poderosa, és extraordinàriament pessimista a l'hora d'avaluar si la humanitat sabrà escapar d'aquesta mena de distòpia d'alienació i opressió i manca de llibertat. Anys després, Kant llegiria Rousseau i en trobaria la inspiració per parlar de l'autonomia, que està en el centre de la seva filosofia, un centre central i centralíssim de la seva filosofia social, de la seva antropologia, de la seva comprensió de la humanitat, de la seva comprensió de la il·lustració del segle XVIII i, sobretot, de la seva política. No podem entendre la política moderna i la política contemporània, no podem entendre la idea de societat que hi ha darrere les nostres maneres de fer, si no entenem que al centre del projecte modern i fins i tot postmodern encara rau una idea metafísicament poderosíssima, que és la idea que nosaltres, els éssers humans, som persones capaces de donar-se normes a elles mateixes. És a dir, que som lliures en el sentit fort, que som capaços de donar-nos normes a nosaltres mateixos i que som capaços de seguir-les, les dues coses. Kant anirà més enllà, perquè som capaços de donar-nos normes a nosaltres mateixes, tenim el deure de seguir-les. Aquest deure és la raó que ens fa conèixer la nostra llibertat. Perquè sabem que tenim el deure de seguir les normes de la nostra autonomia, sabem que som lliures. La llibertat és un tret fonamental d'Occident que parteix d'una noció cristiana i platònica de l'ànima humana, segons la qual l'ànima, el jo, la consciència, l'esperit, diguem-ne com vulguem, la ment, és més poderosa que la matèria, que l'esperit és més fort que la matèria, que sí, les circumstàncies econòmiques, les circumstàncies familiars, les circumstàncies històriques, les circumstàncies educacionals, les circumstàncies climàtiques són rellevants, són molt rellevants, són de fet determinants, però que davant d'això la força de la nostra llibertat, la força del nostre esperit, la força de la nostra consciència, la força del nostre intel·lecte, la força de la nostra raó és encara més forta. Que és això, ser home. Que la humanitat és això. És aquesta capacitat no material, no física, no corporal, d'acostar-nos al món i superar les circumstàncies que ens posa al davant, que així s'explica la història de la humanitat. I que aquesta consciència, aquest jo i aquesta psicologia són infinites, no tenen final, és un pou sense fons,
Per això l'autonomia és la part normativa, moral, ètica, política d'aquesta antropologia, d'aquesta metafísica. I és el que explica la tensió de la social associabilitat que deia Kant, que ens permet ser i no ser part d'un grup, ser zoon politikon que deia Aristòtil, és a dir, preeminentment socials primer, però també individuals. Però tornem a la biografia. Durant la seva vida, Königsberg, la ciutat portuària, va ser la capital de la Prússia oriental i la llengua era l'alemany. I tenia les tres característiques. Era la capital política de la Prússia oriental, estava una mica allunyada de les altres ciutats alemanyes, però amb tot, com que era el centre comercial per la seu accés al mar Bàltic, importantíssim, era un important port militar per les mateixes raons, però això feia que hi hagués una presència militar important a la ciutat, i sabem això el que vol dir, i una ciutat universitària, relativament cosmopolita. No era una ciutat provincial. Kant, ja ho hem dit, família d'artesana de mitjans modestos, un oficial manufacturer, el pare, fabricant d'arnesos. La seva mare ja era una filla d'un fabricant d'arnesos, vull dir que era pràcticament gremial, tot i que es diu que la mare de Kant tenia una formació millor que la majoria de dones de la seva classe social. La família de Kant no va estar mai desvalguda, ni miserable, ni pobra, però l'ofici del pare va anar disminuint durant la joventut de Kant. Això ho té comú amb Rousseau. I de vegades els pares, diguem-ne, van haver de confiar en la família extensa per obtenir ajuda econòmica, o sigui, no era una família que estigués tranquil·la. Ells eren pietistes i aleshores a Kant va assistir a una escola pietista que es deia Collegium Friedericianum, jo no sé ni dir, des dels 8 fins als 15 anys. El pietisme és un moviment luterà evangèlic que posa èmfasi en la idea de conversió, en la dependència total de la gràcia divina, que això vol dir que és un moviment molt espiritual i molt submís i diguem-ne, no tant en l'obra o en l'acció, sinó en l'acceptació i dependència de la gràcia divina. Hi havia una certa experiència de les emocions religioses i la devoció de tipus personal, individual, molt en la línia del luteranisme de tu mateix pots llegir la Bíblia, que és el gran trencament amb el catolicisme, que no hi ha l'intèrpret del capellà, sinó que ets tu. Per tant, la devoció personal, que implica un estudi bíblic regular, pregària, introspecció. Kant va reaccionar amb força contrarietat davant d'aquesta mena de recerca forçada de l'ànima a la qual el van sotmetre a l'escola. I es diu que va buscar els refugis en els clàssics llatins, que també eren part del currículum de l'escola. Aquest èmfasi més madur en la raó i l'autonomia del que hem parlat, més que no pas, diguem-ne, l'emoció i la dependència de l'autoritat o la gràcia, és en part, es pot articular, es pot expressar, es pot veure, es pot fer servir de metàfora aquesta reacció juvenil contra el pietisme. Però vaja, tot i que Kant odiava aquesta formació pietista, tenia un profund respecte i admiració pels seus pares, especialment la seva mare, de la qual parlava d'una religiositat genuïna, gens entusiasta, va escriure Kant, que fa molt de riure, que entusiasta sigui un defecte. El seu biògraf més important, que es diu Manfred Quen, diu que els pares de Kant probablement el van influir molt menys a través del pietisme que els seus valors, diguem-ne, d'artesans, de treball dur, d'honestedat, de pulcritud, independència de qualsevol estructura col·lectiva, i que això li van ensenyar amb l'exemple. Kant és aquest artesà del pensament. Però vaja, va estudiar a la Universitat de Königsberg, que devia ser un gran esforç, que es coneix com l'Albertina, i aquí, seria impossible intentar explicar tota la trajectòria universitària de Kant sense passar-nos-hi 3 o 4 hores, perquè, diguem-ne, és una riquesa bestial com ell s'acosta a la universitat al coneixement i acaba entrant pels clàssics i acaba a la filosofia, i filosofia vol dir matemàtiques i física i lògica i metafísica i ètica i dret natural i astronomia. En aquell moment estava de moda un filòsof que es deia Christian Wolff, que havia fet una mena de síntesi crítica de la filosofia de Leibniz,
i que tenien molta influència a les universitats alemanyes. Però Kant, gràcies a aquesta universitat, va estar exposat a una sèrie de crítics alemanys pro-britànics sobre Wolff i també, diguem-ne, el típic aristotelisme, el pietisme, no, les corrents que ja existien. Però aquest fet que Alemanya era un país de segona filosòficament en aquest moment, és Kant qui el posa a primera divisió i el fa campió, diguem-ne, no? No vull exagerar, també hi ha filòsofs bons, diguem-ne, no? Però l'avantguarda de la filosofia estava a França i era a Anglaterra. Els empiristes anglesos eren clarament els que estaven dominant el món, igual que el seu comerç i els seus vaixells estaven dominant el món. De fet, el professor predilecte de Kant era un senyor que es deia Martin Knutzen, no sé com es pronuncia, que és un pietista, per tant, de la seva identitat gruixuda, que estava molt influït tant per Wolff, que era el de moda, com John Locke, del que vam parlar en la gravació anterior. I va ser ell qui va introduir a Kant en l'obra d'Isaac Newton, que havia mort el 1727. Per tant, acabava de morir. I, de fet, el primer treball que va publicar Kant, que es diu Pensaments sobre la veritable estimació de les forces vives, crec que és una bona traducció, que és el 1747, és un intent crític de mediar una disputa que hi havia en la filosofia natural entre els partidaris de Leibniz i els partidaris de Newton sobre quina és la mesura adequada de la força. Aquest és un gest intel·lectual, més enllà del contingut, que en aquest cas té poc valor, propi de Kant, que és aquesta voluntat de mediació, de síntesi, d'adonar-se, de fer adonar-se que existeix una manera no contradictòria de tractar conceptes, idees, autors, perspectives que els seus contemporanis de mirada més estreta o de menys intel·ligència o de menys capacitat clarificadora veien com un problema irreconciliable. Després de llicenciar-se, Kant va passar 6 anys, que són molts, com a tutor privat de nens petits fora de Königsberg, als afores de Königsberg. Els pares havien mort, les finances de Kant no donaven gaire de sí, no podia seguir una carrera acadèmica, no tenia els recursos, però vaja, va tornar a Königsberg a la ciutat el 1754 i va començar a ensenyar a l'Albertina, a la seva facultat, l'any següent. Durant les 4 dècades següents, és a dir, de 1754 a 1796, Kant va estar ensenyant filosofia en aquesta mateixa facultat, no es va moure de Königsberg i no va fer res més que ensenyar, escriure, pensar i ser Kant, i revolucionar la història de la humanitat. Es va retirar als 72 anys, que es diu ràpid, 72 anys. Kant va tenir una explosió d'activitat editorial als anys, diguem-ne, posteriors a la seva tornada després de fer de tutor privat. Va publicar primer treballs científics, un d'ells, que es diu Història natural universal i teoria del cel. Va ser un llibre important en el qual, entre altres coses, desenvolupa el que més tard es va conèixer com la hipòtesi nebular sobre la formació del sistema solar, que és la hipòtesi Kant-Laplace de la formació del sistema solar, que té valor per ella mateixa. Malauradament l'editorial va fer fallida i aleshores el llibre va tenir poc impacte i, en fi. Per obtenir els títols per poder ser professor a la universitat va haver d'escriure 2 dissertacions, 2 tesis llatines. La primera és una reflexió sobre el foc, que és el que li va donar el màster, diguem-ne, el magíster, no?, per poder ensenyar. I el segon ja és temes que després veurem, tot i que aquí encara no hi ha cap de les seves idees principals, que es diu Nova elucidació dels primers principis de la cognició metafísica. Però és un tema molt modern, que venia de Descartes, no?, que l'havia forçat, tothom havia de respondre a aquesta pregunta que havia fet Descartes, no?, que quins són els primers principis de la nostra cognició metafísica, és a dir, el nostre accés a la realitat mental, intel·lectual, racional. El 1756, i l'any següent, va publicar un altre treball, que és sobre el que és rellevant d'aquest assaig es diu sobre l'ús de la filosofia natural i de la metafísica combinada amb la geometria per tal de parlar de la monadologia física. Tot això no té cap importància, més enllà de fer notar que existeix tota l'estona aquest intent d'anar buscant el requisit entre la ciència, la filosofia natural, la metafísica, les teories
metafísiques i epistemològiques del segle d'una manera satisfactòria, però encara, diguem-ne, convencional. Això ho va escriure per mirar a veure si podia accedir a la plaça del que havia estat el seu mestre, de professor associat, però no va aconseguir. De fet, Kant es va passar 15 anys amb aquesta plaça de professor no assalariat, que és una plaça que existia a les universitats aleshores i que bàsicament et pagaven directament els estudiants que assistien a les teves conferències per peça. De manera que necessitaves ensenyar una quantitat enorme de classes i atreure molts estudiants per guanyar-te la vida. Kant va ocupar això de 1755 al 1770, que és un període de 15 anys en el qual impartia una mitjana de 20 hores setmanals sobre lògica, metafísica, ètica, matemàtiques, física, geografia. És una salvatjada. Mica en mica, però, en aquestes classes es veuen doncs, l'àmplia gamma dels seus interessos. No? Els llibres que feia servir, les reflexions que feia servir, les referències. Es va interessar molt pels sentimentalistes britànics. David Hume, Hume i Rousseau són les seves referències. També Francis Hutcheson, que va ser molt influent després en la Revolució Nord-americana. I, evidentment, Jean-Jacques Rousseau, que les obres que havia publicat a principis de la dècada dels 60 són els que van impactar en Kant. Ell era un conferenciant popular, reeixit, tenia una reputació local de jove intel·lectual prometedor i tenia una figura, dibuixava una figura fulgurant a la societat de Königsberg. Jo a Kant sempre me l'havia imaginat com un home fosc, de levita, negre, fins als peus, gairebé capellanesc, amb el cabell molt negre i greixós i molt alt i auster i de pell molt blanca i poc atractiva. I en realitat Kant no era així. En realitat Kant tenia, diguem-ne, cops amagats. Era un senyor ros, per començar, d'ulls blaus, baixet i esquifit, poca cosa. Tenia el pit com mig enfonsat i li agradava vestir de manera colorida, que també és una cosa molt del segle, perquè ell deia que l'elegància és una forma d'hospitalitat i que l'elegància, la millor manera de ser elegant és copiar la naturalesa, i si la naturalesa barreja el vermell de les flors amb el groc del pol·len, amb el verd de la gespa, de l'herba, amb el verd fosc dels arbres, amb el blau del cel, el blanc dels núvols i la llum del sol, doncs la roba també ha de reflectir aquesta mateixa harmonia natural que observem i com a fenòmens dels nostres sentits i que per tant reproduïm en les nostres robes. Havia anat a sopars amb gent, diguem-ne, socialment rellevant de la ciutat i anava vestit de vegades de manera cerimonial, amb una mena d'uniforme prussià, amb una espasa cerimonial prussiana. Vull dir que era un home que durant la seva joventut va tenir el seu moment, com tots, diguem-ne, d'alegria festiva i que va retenir al costat de la seva austeritat, de la seva precisió, de la seva puntualitat, del seu pietisme civil, doncs va retenir una actitud joiosa pel que fa a l'estètica. Després dels anys 60 va tenir un altre període de publicacions. Crec que no cal, diguem-ne, repassar-les, es poden trobar amb facilitat si algú té interès en aquestes publicacions. Són treballs que li van garantir una reputació més àmplia a Alemanya, perquè hi ha algunes contribucions que estan bé sobre observacions sobre el sentiment de bellesa i del sublim, que després t'impactaran la seva obra, diàlegs amb els partidaris de Leibniz, qüestions morals, sobre obligacions morals i el sentiment del bé, aviam, qüestions teològiques, va guanyar el segon lloc en un premi d'assaig, com havia fet també Rousseau. Criticava el racionalisme alemany de moda, fent servir la ciència, fent servir Newton, fent servir les matemàtiques,
Després, basant-se en els moralistes anglesos, afirma que un sentiment analitzable del bé subministra el contingut material de les nostres obligacions morals, cosa que no es pot demostrar de manera purament intel·lectual, només és el principi formal de perfecció. O sigui, això són aproximacions d'un vocabulari que els kantians reconeixen, perquè és un vocabulari que aquí encara està a les beceroles, que encara és un vocabulari tosc, infantil, poc original, que no hagués deixat a Kant en cap lloc particular a la història de la filosofia, potser com una figura de transició a Alemanya, però no, no com una aportació que hagués tingut, diguem-ne, cap cosa rellevant, més enllà de la seva capacitat per agafar idees d'autors empiristes britànics i que els fa servir per reformar i ampliar la tradició racionalista alemanya sense minar radicalment els fonaments d'aquesta tradició. No? Era un crític lleial, un reformador. No? Ell volia elaborar una posició independent i va treballar molt fortament, d'una manera molt disciplinada, però abans de la dècada dels 1770 les seves opinions eren fluides. Ara et feia un assaig més aviat empirista, ara et feia un assaig més aviat racionalista, ara quedava aquí atrapat. El 1770, 46 anys tenia Kant, va ser nomenat professor catedràtic de lògica i metafísica a la facultat. Portava 15 anys treballant com a professor no assalariat i des del 1766, és a dir, ja feia 4 anys, feia de subbibliotecari per complementar els seus ingressos. Poca broma. Havia estat rebutjat per aquest càrrec amb anterioritat, però a mesura que va augmentar la seva reputació, de fet, va declinar altres càtedres de filosofia a Erlangen i a Jena, al 69 i al 70, amb l'esperança d'obtenir-ne Königsberg. Ell volia viure a Königsberg. Aleshores, després de la promoció definitiva de Kant, quan ja tenia la plaça garantida, van ampliant el seu repertori de conferències i de classes per incloure l'antropologia, que va ser el primer curs d'aquest tipus a Alemanya sobre antropologia, el va fer Kant, i això el va fer molt popular. La teologia racional, una altra novetat, la pedagogia, el dret natural, fins i tot la mineralogia i les fortificacions militars. Aquesta capacitat que tenien els moderns de interessar-se per coses un punt dilatants, jo crec que donava molta profunditat a la seva especialització, contra el que es diu habitualment. A partir de 1770 és quan Kant comença a pensar de veritat en el problema que ha trobat per reconciliar tant el racionalisme com l'empirisme, com baixat, diguem-ne, a lo concret, entre la sensibilitat i l'intel·lecte. I aquesta idea que el va travessar en aquesta dècada, que l'espai i el temps són formes subjectives de la sensibilitat humana i que els judicis morals es basen només en la comprensió pura o en la raó. Aquestes dues idees, que dites així són opaques, que l'espai i el temps són formes subjectives de la sensibilitat humana, que l'espai i el temps són formes subjectives de la sensibilitat humana, que per tant l'accés a la cosa en si ens queda vetat, i que els judicis morals, en canvi, es basen no pas en l'experiència, sinó en la comprensió pura, en la raó pura, de la qual n'extraiem un deure que sorgeix d'aquesta noció de llibertat. Aviat va negar que la nostra comprensió fos capaç d'aprofundir en un món intel·ligible i això va obrir el camí cap a la seva posició madura de la crítica de la raó pura, que és de 1781. El gran llibre, 1781. Segons la qual, la crítica de la raó pura, la comprensió, com la sensibilitat, proporciona formes que estructuren la nostra experiència del món sensible. En aquest xoc entre si el coneixement ve de l'experiència del món sensible o ve de la raó, aquest xoc entre empiristes i racionalistes, Kant diu, troba aquesta síntesi que en realitat no satisfà ningú i rebenta el debat. La comprensió, com la sensibilitat, proporciona formes que estructuren la nostra experiència del món sensible. La raó estructura, les formes pures de la sensibilitat estructuren la nostra experiència del món sensible, al qual el coneixement humà està limitat, mentre que el món intel·ligible, o noumenal en la seva nomenclatura, ens és estrictament incognoscible. Kant va passar una dècada treballant en la crítica de la raó pura i no va publicar res més significatiu entre el 70 i el 81, són 10 anys de treball. Jo tenia un professor que deia
que Descartes es va passar 6 mesos pensant en les meditacions metafísiques i 10 anys escrivint-les, i es nota, un llibre molt ben escrit, i que la crítica a la raó pura Kant es va passar 10 anys pensant-les i 6 mesos escrivint-les, i això també es nota perquè és un llibre molt obtús de vegades. La publicació, però, de la crítica a la raó pura va suposar l'inici d'una altra explosió d'activitat que va produir les obres més importants i duradores d'Immanuel Kant. Com que les primeres, diguem-ne, respostes a la crítica a la raó pura eren poques i, segons el judici de Kant, poc comprensibles, va intentar aclarir els seus punts principals en un llibret que es diu Els prolegòmens a qualsevol metafísica futura, que sigui capaç d'avançar com a ciència, és del 83, que és molt més breu, i a partir d'aquí una sèrie de llibres que van seguir-se molt ràpidament, que és on es troben les bases de la seva metafísica de la moral, el 85, els fonaments de la metafísica de la moral, que és l'obra principal de Kant sobre el principi fonamental aquest de la moral, i els fonaments metafísics de les ciències naturals, del 86, que és la seva principal obra sobre filosofia natural, del seu període, diguem-ne, més crític, no? El 1781-1798 hi ha la segona edició substancialment revisada de la crítica de la raó pura, el 1787, sobre això. La crítica de la raó pràctica és el 1788, estem en els 80s del segle, que és on hi ha la discussió completa sobre els temes de judici moral en les que es basen els seus llibres anteriors, i després la crítica de la facultat del judici o del poder del judici, que és en 1790, i que és on es tracta de l'estètica i la teologia, i que és on es tanca el projecte de les tres crítiques, no? Aquesta perspectiva, la crítica a la raó pura, ciència i metafísica, la crítica a la raó pràctica, moral i metafísica, la crítica del judici, que és estètica i teleologia, que és on es tanca el cercle. I aquí també Kant va publicar una sèrie d'assajos molt importants, que són, diguem-ne, més fàcils, més populars, la idea per a una història universal amb un propòsit cosmopolita, una conjectura sobre el principi de la història de la humanitat, que és filosofia de la història, una resposta a la pregunta què és la il·lustració, que és del 1784, és un assaig deliciós sobre la seva noció de raó pública i d'il·lustració, i que valdria molt la pena que llegíssiu en acabat d'escoltar això, és molt breu i molt ben escrit. Què significa orientar-se en el pensament, un altre assaig d'aquesta època molt bonic. En fi, hi ha tota una sèrie d'obres en aquests anys que el col·loquen a l'Olimp del pensament alemany. Hi ha el famós La religió dins els límits de la mera raó, que és un assaig també amb un gran impacte, o El conflicte de les facultats, que ja és del 98. Té un assaig molt bonic que es titula Sobre el refrany comú, això pot ser correcte en teoria però no serveix de res a la pràctica, que és del 93, o Cap a la pau perpètua, que és el seu assaig sobre política internacional, potser un dels assajos més influents també de Kant, per la seva facilitat, per la seva, diguem-ne, el seu to una mica fins i tot assagístic o periodístic, i per tant, diguem-ne, la seva part més política que té una gran influència, no? Hi ha la seva antropologia des d'un punt de vista pragmàtic, que és del 98. Estem parlant d'unes publicacions que totes elles tenen una importància cabdal. Cadascuna d'elles obre una línia nova d'investigació, una línia nova de pensament, una capacitat d'influència i de claredat després d'unes dècades de treball infructuós i poc original. Kant és el filòsof que dona esperança a tots els estudiants i professors de filosofia perquè va madurar tard, no?, en la seva gran obra, però val a dir que es va passar totes les dècades anteriors a la publicació treballant amb un afany inigualable, amb una disciplina i una capacitat d'incidir en l'esfera pública, que és el que el va portar després a ter aquesta metralleta d'assajos que ho van canviar tot, no? Amb totes aquestes obres, Kant va aconseguir fama internacional i va arribar a dominar tota la filosofia alemanya, jo diria que a finals dels anys 80. El 1790 és quan va anunciar que la crítica del poder del judici, o sigui, la crítica al judici, que és, diguem-ne, anterior a tots aquests altres assajos petits que he esmentat, que posava fi a l'empresa crítica de les tres crítiques. Aleshores, un autor que es diu Kyle Reinhold
que havia escrit un llibre que es deia Cartes sobre la filosofia kantiana, era un popularitzador de les idees morals i religioses de Kant, i ell va ser nomenat catedràtic d'una càtedra dedicada a la filosofia kantiana a la Universitat de Jena, que estava més cèntrica geogràficament que Königsberg. I això es va convertir en una mena de centre neuràlgic de la següent fase de la història intel·lectual alemanya, ja en vida de Kant. Aviat Reinhold es va començar, diguem-ne, a allunyar de les opinions de Kant, i el 1794 la càtedra va passar a Fichte. Fichte és l'intent de ser un segon Kant al segle XIX, radicalitzant algunes de les seves posicions o agafant una de les possibles línies de les seves investigacions i portar-les fins a l'extrem. No? Ell havia visitat fins i tot a Kant a Königsberg, i el seu primer llibre, que es diu Intent de crítica de tota revelació, que és del 1792, el va publicar de forma anònima, i inicialment molta gent el va confondre, es va pensar que era de Kant. Això va catapultar Fichte a la fama, però també ell es va allunyar de Kant i va desenvolupar una posició original, diguem-ne, força contrària en realitat a la de Kant, que va fer que Kant l'hagués de repudiar públicament, el 1799, això. I, en fi, la filosofia alemanya va passar a avaluar i respondre al llegat de Kant, mentre el mateix Kant continuava publicant totes aquestes obres importants de la dècada dels 90, La religió dins els límits de la mera raó, Conflictes amb la censura, diguem-ne, té tota aquesta mena d'assajos menors en comparació amb les seves altres obres, però majors pel que fa al seu impacte intel·lectual i la seva importància filosòfica. Kant es va retirar de l'ensenyament el 96. Durant gairebé 2 dècades havia viscut una vida disciplinada, centrada en completar el sistema filosòfic, i que és un sistema que no va començar a prendre forma definida en la seva ment només a partir de la seva mitjana edat. No? Després de retirar-se va arribar a creure que hi havia un buit en aquest sistema que separava, diguem-ne, els fonaments metafísics de les ciències naturals de la mateixa física, i es va proposar de tancar aquesta bretxa en una sèrie de notes que postulaven l'existència d'una mena d'èter o matèria calòrica. Aquestes notes, que es coneixen com a opus postumum o obra pòstuma, van romandre inacabades i inèdites, i els erudits en realitat discrepen de la seva importància i de la seva relació amb l'obra anterior. El que és clar és que algunes d'aquestes notes tardanes mostren signes inconfusibles de la decadència mental de Kant, que es va tornar, diguem-ne, es va precipitar tràgicament cap al 1800, una senilitat trista. Kant va morir el 12 de febrer de 1804, just a punt de fer 80 anys, i va morir sent un gegant. Va morir havent viscut i reviscut les revolucions del seu segle, els canvis estructurals, comercials, geopolítics, musicals, geogràfics, històrics, però sobretot el canvi principal del segle XVIII es pot resumir en les 2 revolucions, la francesa i l'americana, i les 2 contribucions de Rousseau i de Kant, sobretot les de Kant. Encimbellats, si voleu, en les esquenes de Rousseau, però amb una profunditat i una capacitat d'influència inesgotable. Així com Rousseau avui té un interès polític important, però té un valor molt arqueològic, de foto d'un moment de la història. Les obres de Kant, les seves intuïcions filosòfiques, els seus posicionaments filosòfics continuen sent una font d'interrogants, de creixement intel·lectual, de posicionament i d'inevitabilitat del pensament, en particular del seu pensament sobre el món, sobre la societat, sobre l'individu dins del col·lectiu, de les nacions dins del col·lectiu de les altres nacions, de la idea de dret, de la idea d'estat, de la idea de llibertat, de la idea de bé, de la idea de deure, de la idea de moral. Totes i cadascuna d'aquestes coses avui dia ningú en pot parlar amb un mínim de seriositat si no ha parlat de Kant o no s'ha acostat a Kant. La gran evolució occidental passada a la Segona Guerra Mundial, amb la reaparició dels contractualistes i dels liberals progressistes, els Habermas, els Rawls,
els fonamentadors de l'estat, diguem-ne, postmodern, són en realitat desenterradors d'idees kantianes i si voleu, elaboradors de còctels lleugers amb els licors forts i antics i profunds i arrelats de l'obra kantiana. Aquest és el context, la vida, les obres de Rousseau i de Kant en un segle boig, en un segle que comença, que sembla que la història ha arribat al seu final amb l'absolutisme i acaba amb els caps rodant carrer avall. El tema del tema.